Saludem el senyor Marco Inzitari, que és president de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia i director assistencial del Parc Sanitari Pere Virgili, a l'antic Hospital Militar de Barcelona. Senyor Inzitari, bon dia i gràcies per atendre la trucada del diari Ara. Bon dia. Bé, sap que les notícies del matí, avui ho estem situant a la portada de l'Ara, per exemple, és que almenys 362 persones provinents de residències de gent gran han mort de coronavirus. Almenys 362. Hi ha fonts que parlen que la xifra pot superar els 500 o les 500. Això voldria dir que del total de persones que han mort a Catalunya fins ara com a conseqüència de la pandèmia, un 20% haurien sortit de residències. I m'agradaria d'entrada una reflexió sobre el que li fa venir al cap aquesta xifra que estem donant. Sí, bueno, jo diria que malauradament no és una sorpresa, en el sentit que sabem que el coronavirus afecta amb conseqüències més greus, és a dir, contagia tota la població, una gran part de la població, però les conseqüències més greus les pateixen les persones grans, sobretot les persones grans, molt grans, i sobretot les que són més fràgils, és a dir, que tenen més malalties cròniques, que tenen un estat de salut més deteriorat i que són, bueno, tenen més dependència, etc. I, clar, sabem que les residències, encara que no siguin un dispositiu sanitari, sinó són bàsicament llars, no?, on les persones són substitutives de la vivenda habitual, però concentren una mica aquest perfil de persones. Però, igual, clar, si s'escampa i es contagia molt a nivell de residències, després les conseqüències poden ser molt, molt greus, Llavors, clar, en aquest sentit, diria que malauradament no m'estranya en aquest sentit, encara que potser sí que es podria abordar de forma diferent o el que sigui. Però això ha passat a Itàlia, ha passat aquí en altres llocs i, clar, la residència és un focus ideal perquè aquest virus, diguéssim, colpegi fort. Aquestes xifres no indiquen també que a les residències els avis no estan prou ben atesos o no hi ha les condicions com perquè la pandèmia no els castigui tan durament? Bueno, clar, jo crec que hem de distingir una mica, no?, la situació de base de les residències i després l'afegit, no?, que provoca el virus. Clar, parlar de residències és com parlar de persones grans, és a dir, posem tots dins d'un mateix sac i potser no és del tot així perquè hi ha moltíssima heterogeneïtat, és a dir, hi ha residències molt grans, hi ha residències molt petites, hi ha residències amb més recursos de personal i infraestructures diferents. Llavors, clar, la base ja de partida és molt heterogènies. I aquí, clarament, doncs, quan es dona una situació d'aquest tipus, les conseqüències també són diferents entre residència i residència. Llavors, clar, el tema d'estar ben atesos o mal atesos, també el món residencial, clar, és un recurs, diguéssim, és un últim recurs, no?, per persones que no poden quedar-se a casa, clarament. La població gran, se sap per estudis que en general el desig de totes les persones és en general quedar-se a casa, no?, sempre més possible. Pues en molts casos que això no pot ser, clar, han d'anar a residències i aquí, clar, la disponibilitat també de places públiques no és molt alta, a recursos econòmics ho condicionen molt. Llavors, clar, la base de partida és d'una gran heterogeneïtat i aquí també, amb el que és l'impacte de la pandèmia, s'està veient que hi ha molta heterogeneïtat. Hi ha un 50% aproximadament de residències molt petites, en les quals les condicions, per exemple, infraestructurals d'aïllament són molt difícils de mantenir, no? Vull dir, les habitacions són habitacions compartides i els espais comuns són molt, molt petits, potser amb poc personal i amb personal menys preparat. El fet que siguin petites a les residències en general no seria una cosa dolenta, ¿vale?, perquè, de fet, hi ha tot un moviment ja d'abans que està evolucionant cap al que es diu atenció centrada en la persona, o sigui, on les residències s'assemblen més a una llar, ¿vale?, que no pas a una institució o un hospital, diguem-ho així, que això potser és el que seria desitjable. Però, clar, han de ser petites amb espais individualitzats, personalitzats i suficients. Clar, si no és així, en les residències petites es veuen molt afectades perquè les persones no es poden separar, no es poden mantenir distàncies de seguretat. Clar, molt sovint el personal que hi és també poc preparat a fer front a emergències sanitàries d'aquest tipus, tenen poc material. Això ja ho patim fins i tot a les institucions sanitàries, no?, com hospitals, com, bueno, un centre com un MEU d'atenció intermèdia i rehabilitació de gent gran, que també, bueno, el material no és molt abundant, però, clar, aquests llocs tot s'accentua més, ¿vale? Llavors, clar, una cosa és repensar el model de base, que jo crec que fins i tot la crisi i la pandèmia i el que deixarà, potser com a aspecte, diguéssim, de millora, no?, ens haurà de fer repensar el model d'atenció residencial i com atenem les persones grans a casa, persones grans amb discapacitat, i quin model de residència volem. Potser sí que ha de ser
més petit però més humanitzat i més a mida de les persones, sempre que es pugui, clarament. I una altra cosa és intentar ara fer front a el que està venint a sobre, que clarament canvia tots els cànons i ja que ara és molt difícil parlar de l'atenció que es fa de base, perquè ara és un moment d'emergència i clar, s'ha de repensar una mica què es fa com a pla de crisi i pla de xoc. Escoltant-lo, per tant, senyor Inzitari, entenc que vostè creu que aquestes xifres entren dintre de lo raonable. No, dintre de lo raonable, o sigui, no dic això, dic sobretot que, clar, ens podem esperar que, com en les persones grans afecta molt el coronavirus, doncs clar, les residències són un lloc on es concentren molt. Ara, és veritat que s'ha de fer tot el possible per evitar-ho i que això es reporti, bàsicament, a xifres més contingudes, No dic que això ni que sigui normal ni que sigui acceptable, per suposat. No és possible que la pandèmia ens estigui revelant també un problema de base de mà d'obra mal pagada, potser poc qualificada, amb alta rotació i, per tant, poc controlada per la Generalitat des del punt de vista de les condicions sanitàries, però també des del punt de vista del compliment de les normatives de les hores que metges o personal sanitari han d'estar en aquestes residències. El fet que sí, segurament hi ha un tema d'infrafinançament i de condicions de base pues, que en algunes residències pues, de personal que no són, com deia abans, és a dir, no són òptimes, poc personal, el tema de la integració entre el sistema de residències, els sistemes socials en les residències i els serveis sanitaris. És un tema, de fet, que s'estava treballant. En aquest moment hi havia un treball actiu entre els departaments de Treball, Afers Social i Família i de Salut justament per millorar l'atenció a residències abans que passés tot això. Però, clar, això ha anat molt més ràpid, no?, del que s'esperés. I, clarament, les residències són un lloc, com diu vostè, és a dir, on el finançament hauria de ser millor, on el personal segurament hauria de ser més estable, menys precari, i més, això podria permetre més formació, etc. I també la infraestructura, doncs això hauria de ser segurament una mica diferent i s'hauria de repensar, com deia abans, és a dir, que potser no crear institucions simil hospitalàries, no sent hospitals, no? On es treballa d'una forma molt estandarditzada, sinó anar més a nivells institucions més centrades en la persona i més on es pugui fer un treball més personalitzat. Clar, això, si no es dona la primera condició, és a dir, el finançament, l'estabilització dels treballadors, la formació dels treballadors, els mitjans infraestructurals, doncs és molt difícil pensar de fer coses, no?, molt innovadores d'alguna manera i més centrades en la persona. Llavors, segurament hi ha una precarietat de base que tot això ens ha de fer reflexionar i ens ha de fer repensar quin model volem de cara a futur. Yeah. Aquest és un debat que ens estem plantejant perquè ara tot la pregunta més recurrent és, quan aconseguim aixecar una miqueta la vista del que passa cada dia, és quin món tindrem després de la pandèmia. Bueno, si hi ha un dels debats que s'haurà de fer és precisament com volem viure els últims anys de la nostra vida. I en aquest sentit, ara ho estava insinuant, però quina seria la seva recomanació / la seva petició sobre l'atenció a la gent gran, tenint en compte que ara cada vegada més hi ha gent que entre que jubila i es mor potser passen 30 anys. Correcte, sí, absolutament. Ara l'esperança de vida aquí és ben superior als 80 anys com a mitjana, per lo qual, clar, com a promig, per lo qual hi ha gent que viu molt més d'això. I clar, nosaltres, com a geriatres, gerontòlegs, etc., ja fa molt de temps, no?, que treballem en això. Llavors, segurament, d'un punt de vista de provisió de serveis, com deia abans, cal que els serveis siguin molt centrats en la persona, incorporant les preferències de les persones. Sempre més persones volen acabar vivint a casa seva fins a l'últim moment i això és possible només si integrem, diguéssim, tots els actors, no? Vull dir, no és que a Catalunya no tinguem recursos d'atenció a les persones grans a domicili, tant sanitaris com socials, com, diguéssim, de tercer sector, les famílies, que encara hi ha un teixit, no?, familiar bastant important. Llavors, tot això s'ha d'integrar i de coordinar, s'ha de coordinar molt millor. Sempre que es pugui mantenir la persona a casa. Si després la persona no es pot mantenir a casa, s'ha de repensar això, el model de convivència que les persones mateixes volen per si mateixes, que sigui autoorganitzar-se en formes de convivències noves, com comunitats de persones grans amb un suport progressiu segons la seva necessitat, o que sigui institucions més a mida. I jo diria que fins i tot hi ha un pas previ amb això. Clar, nosaltres insistim molt que la pandèmia o el virus golpeja més a les persones més fràgils. Clar, el que s'ha de fer com a societat que va envellint
és cuidar-se abans. I sabem que hi ha una sèrie de coses, és a dir, quedar-se actius, fer exercici físic, descansar bé, la nutrició, etc, que tot això s'ha de reforçar en la població, perquè com més robustos siguem, encara que siguem grans, l'impacte de coses com aquestes, pues, d'alguna manera, serà menor, no? La qual cosa vol dir que tenim un debat entre mans que s'ha de fer pensant sobretot en les persones que avui en dia, com diu vostè, encara estan actives. Però és veritat que, de moment, les opcions de la medicina han sigut les de cronificar malalties. I potser aquests dies, no sé si a vostè li passa, però estem com vivint com una vergonya de veure el que està passant en algunes residències. Potser això ens fa pensar amb sentiments de culpabilitat sobre com estem tractant la gent gran, i un arriba a la conclusió que entre que hi ha residències se'ls pot aparcar i que hi ha medicines se'ls pot cronificar. És a dir, que no serien tots els casos, però tenim milers d'avis i àvies a Catalunya cronificats i aparcats. Sí, bueno, això és, ens passa a tots els països envellits. I clar, nosaltres fa molt de temps això que insistim que, i no som només nosaltres, crec que intentem incidir també en les institucions, que cal canviar una mica el model d'envelliment i cal ser això, més proactius, més activar més les persones i comptar més amb elles, justament per prevenir, no només cronificar les malalties, però sinó prevenir i mantenir un estat físic de base, i físic, mental, relacional, no? Que en aquest moment també això és un gran problema, no? Com cuidar les relacions socials en un moment de confinament, bueno, des de molt abans, no? Abans de que la malaltia siguin només cronificades i les persones tinguin dependència i després necessitin ser atesa amb totes les seves necessitats bàsiques. Llavors, bueno, això és un debat que jo crec que, clar, en aquest moment és una mica difícil plantejar perquè estem molt bolcats en una resposta a l'emergència d'alguna forma, però si ja abans l'estàvem tenint, jo crec que encara és més important i serà més important quan això d'alguna manera passi. Sobre la qualitat dels serveis que reben les persones grans a les residències actualment a Catalunya, la Societat de Geriatria i Gerontologia està satisfeta i està a sobre? Creu que la Generalitat compleix amb les seves obligacions? Bé, nosaltres tenim una vocalia específica de residències i bueno, ells estan molt en contacte amb les patronals i també hi ha un treball conjunt amb la Generalitat i, clar, en teoria hi ha normatives i requeriments estàndards de la Generalitat que totes les residències per poder funcionar han de complir. Ara és veritat, com deia abans, hi ha moltíssima heterogeneïtat i això potser sí que s'ha d'estandarditzar una mica més i intentar que certes pràctiques, bueno, bones pràctiques d'alguna manera, aflorin més. Això passa per un tema d'això, finançament, personal, seguiment i que tots els actors que siguin implicats d'alguna manera incidim sobre això. El món residencial, sí, jo crec que és un món que s'ha de repensar des del principi d'un punt de vista gairebé filosòfic, diria, no? De com volem que aquestes les persones grans visquin, com elles volen viure, bàsicament, vale? I clar, tots els actors s'han de preocupar. Jo crec que a nivell de la Generalitat hi ha preocupació sobre això. És veritat que, clar, els serveis socials són molt dispars i molt heterogenis, molt més que els serveis sanitaris, i no deu ser fàcil, diguéssim, conciliar-ho i estandarditzar-ho tot amb tanta gent gran, però bueno, ha de ser un esforç entre tot. Jo crec que sí que s'ha de fer i es pot fer. Aquests dies s'ha popularitzat l'escena de la família que li veia portar el menjar a la persona gran a la porta de casa, se saluden a distància, se'n van i la persona gran ho recull, etc. En quines cauteles, en quines bones pràctiques insistiria vostè com a recomanacions per a les persones grans en aquesta pandèmia del coronavirus? Sí, això és una cosa que es dona molt i fins i tot aquí, bueno, ens truquen les persones i les famílies i ens pregunten consell de, clar, no podríem passar més estona, no?, amb la nostra mare, pare, etc. La veritat és que en aquest moment, donat la possibles conseqüències d'un virus amb aquestes persones, jo crec que el primer consell és com menys contacte, millor, sempre que sigui possible. Però igual, en aquest moment és una mica evitar el contagi, perquè després del contagi pot ser desastrós per la persona mateixa. Clar, jo crec que en aquest moment el que estem veient, per exemple, en els hospitals, estem descobrint un món que ja sabíem que tenia moltes potencialitats, moltes més de les que explotaven, que tot el tema de la connexió digital, no? De la connexió en remot, per la qual intentem fomentar fins i tot dins l'hospital videotrucades, tenim personal específic que està encarregat de
amb pacients aïllats i també amb pacients confinats o, clar, com tenim molta restricció de visites, d'entrar a les habitacions degudament equipats, diguem així, i fomentar que les persones es vegin amb els seus familiars, doncs això és alguna cosa que s'hauria de poder fer també als domicilis, perquè hi ha molta gent gran que té smartphones, té accés a la tecnologia. És veritat que no tots, però això seria una primera recomanació, o sigui, intentar mantenir estrictes normes de confinament i tot el que sigui possible en connexió remota, doncs intentar poder-ho fer, fer videotrucades, etc. Ara, per la població que això no ho pot fer, clar, això és molt més complicat, perquè es redueixen les relacions socials, que per les persones grans són molt importants, i clar, sobretot les persones que tinguin deteriorament cognitiu, demència, que es poden despistar més si canvien rutina, si no veuen, no, a persones de forma constant, doncs això s'agreja molt. Clar, aquí es pot arribar fins on es pugui, és a dir, sempre que es pugui utilitzar el telèfon, etc., és bona norma, però clar, nosaltres en aquest moment sí que creiem que les mesures d'aïllaments i confinament d'alguna manera són prioritàries. I per les persones grans que viuen a la família, a la casa on estan confinades, algunes, hi ha algunes recomanacions que hagin de tenir? Clar, aquí... Clar, si la família no treballa en serveis bàsics i no necessita sortir del domicili, clar, les normes és absolutament imprescindible respectar les normes que tothom hauria de respectar, és a dir, no tenir contactes amb l'exterior al mínim possible per la compra i bàsicament res més, i dins de casa respectar totes les normes higièniques de distància entre familiars, d'higiene de mans, que això és bàsicament el bàsic, no? Parlem molt de les mascaretes, però, clar, la higiene de mans i no compartir coses, estris, etc., doncs això és fonamental. Llavors, clar, s'hauria de respectar tot això. Si després una persona sí que es contagia, doncs en aquell cas s'hauria de valorar si la vivenda, l'habitatge, té les condicions per poder-la aïllar en una habitació, utilitzar un banc diferent, etc. Ara, en aquest moment, fins i tot hi ha a disposició opcions hoteleres, no?, per persones que no són greus, que són contagiades, que, per exemple, dins d'un domicili poden tenir una persona gran. Llavors, clar, hi ha a disposició hotels on aquestes persones poden anar a fer un període d'aïllament, el període d'aïllament que toca, no?, reduint les possibilitats de contagi. És a dir, hi ha algunes opcions. Està clar que és una malaltia tan contagiosa que és impossible evitar-ho al 100%, però es poden fer moltes coses per minimitzar-ho. I una última qüestió en relació a una polèmica que s'ha suscitat en els últims dies, a partir d'un document del Servei d'Emergències Mèdiques sobre protocols d'intubació i de tractament de malalts crítics, en el qual apareixia clarament el factor edat. No era l'únic, fins i tot s'insistia que no havia de ser l'únic, però s'havia de tenir en compte quins anys de vida li podien quedar a la persona que necessités una intubació. I es posava més o menys al límit de a partir dels 80 anys. Alguna cosa a dir des de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia en aquesta recomanació? Bé, la veritat és que si analitzem en conjunt el document del SEM, és un document bastant complet, ¿vale? Jo crec que de base és un bon document perquè incorpora una sèrie de consideracions que van més enllà de l'edat senzillament, no? Vull dir, nosaltres des de la societat i des de la nostra professió fem bandera del fet que avui en dia l'edat cronològica de la persona no vol dir res, és a dir, no es correspon a l'edat biològica. Llavors poden haver-hi persones grans o molt grans que estiguin molt bé i siguin molt robustes i persones més joves que siguin molt fràgils. Està clar que totes les actuacions mèdiques que es fan, i ara, clar, això és, en el moment de la pandèmia, és molt indicatiu, però jo parlaria també en un cas de normal d'una situació de grip o d'altres circumstàncies que són més de cada dia, les actuacions sempre han d'estar proporcionades, no?, al valor que li poden aportar a aquella persona. És a dir, si la persona, en molts casos, persones molt grans amb malalties cròniques, fragilitat, etc., plantejar una intubació, una intervenció molt invasiva, fins i tot pot ser un malefici de cara a la persona que pot tenir més patiment, no?, que no pas quedar-se a casa i quedar-se acompanyada fins i tot fins al final de la vida d'una forma digna i ben feta. Doncs clar, el document del SEM incorpora l'aspecte d'edat, però no només això, incorpora l'aspecte justament de la fragilitat, que és una mica aquesta reserva, no?, que cada persona tenim, que no són només les malalties, és una mica la capacitat cognitiva, la capacitat física, etcètera, etcètera, considera les malalties de base i indica clarament que cada actuació hauria de ser individualitzada, fins i tot consensuada amb l'entorn i a la persona si pogués ser, que clar, en cas d'emergència és més difícil, però jo crec que dona una idea en aquest sentit. Clar, nosaltres no estem en contra de qualsevol actuació que només s'agafi l'edat com a discriminant, però jo crec que el document, si s'analitza en conjunt, no és un mal document i incorpora aspectes geriàtrics de presa de decisions. Sempre és difícil,
i a més en moments de col·lapse dels sistemes sanitaris. Però jo crec que fins i tot per la persona és molt important fer actuacions que siguin proporcionades, que no siguin abnormes, és a dir, no oferir a tothom la màxima intervenció possible, perquè hi ha persones que ni se'n beneficiaran d'això, o sigui, serà pitjor per ells d'alguna manera estar en un hospital que no pas estar atès a casa, control de símptomes i acompanyament fins on sigui possible. Acabo, senyor Insitari, vostè ho ha dit abans, a Itàlia la pandèmia va esclatar abans i ha esclatat també amb molta força, i Espanya i Itàlia, malauradament, ocupen les primeres posicions, sí. Ara cada vegada més desplaçades per als Estats Units. En qualsevol cas, què hi ha d'igual i què hi ha de diferent en les situacions que ha vist entre Itàlia i Catalunya? Bueno, malauradament hi ha moltes similituds en sentit negatiu de lo fort que ha golpejat. Clar, són dos països molt envellits. Clar, Catalunya i Itàlia són del top, no?, del mundial. Llavors, clar, ha golpejat sobretot i està golpejant en zones amb alta densitat de població de persones molt grans. Clar, s'han pres mesures. A Itàlia, clar, ha passat abans. Potser aquí mesura a nivell estatal s'hagués pogut ser més contundents des del principi, no? Aquesta idea d'esperar a veure el possible impacte sobre l'economia, jo crec que hagués sigut millor ser més contundents des del principi i després potser, no?, s'hagués pogut reduir en temps, i això potser no l'hem après d'Itàlia. A Itàlia també hi ha hagut certa confusió en relació a la gestió, perquè hi ha mesures que fins avui encara es qüestiona si els nens poden sortir al carrer, si es pot fer esport a l'aire lliure. Llavors, jo crec que hi ha moltes consideracions, molts sectors, i clar, jo crec que aquí cal i potser calia més contundència des del principi, i nosaltres sempre hem abogat cap a això. Jo crec que són dos països amb molta capacitat d'iniciativa, on la gent s'espavila molt. El nord d'Itàlia és molt semblant a Catalunya en aquest sentit, però bueno, aquí jo crec que en comú hem tingut més les conseqüències i patim encara les conseqüències negatives més potser que un aprenentatge, no?, dels aspectes positius i millor que potser en algun moment aflorarà. Tant de bo. Marc Ungitari, president de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia, moltes gràcies per haver atès la trucada de l'Ara. A vostès. Gràcies. Bon dia.